sols voldria un xocotet favor. Voldria contar-vos una història. Una xocoteta història que va passar per la primavera del 2020 a Carcaixent. Hi havia un burret en les galtetes rosaetes que estava jugant en la muntanya a Carcaixent, quan de sobte va caure en un pou molt profund. L'animalet no sabia com eixir d'allí i com estava tan fosc, es ficà nerviós i començà a plorar. Mentrestant, el llaurador se n'adonà d'on estava el burret i va començar a pensar què podia fer per atraure'l d'allí. Però per molt que va buscar, no va trobar ningú remei al problema i es va rendir. Va deixar de lluitar i com que el pou estava tan sec, va decidir tapar-lo. I va cridar a tot el veïnat per a que li ajudaren. Tots ells, que eren coneguts com el grup del coronavirus, va començar a tirar-li terra al burret i ell plorava més i més pensant que s'anava a quedar allí per sempre. De sobte, va tindre una idea. I va començar a espolsar-se la terra a cada pala que li queia. I aquesta terra anava aixafant-la. I anava aixafant-la. A poc, amb paciència i esforç, aconseguí eixir d'allí. Ciutadans de Carcaixent, ara més que mai, lluitem tots units per a que la terra no es pugui cobrir. I junts, espolsem-nos les potes. Perquè res ens podrà enfonsar. Agafem-nos de les mans, eixim als balcons i d'una patada enviem el coronavirus a la lluna. Nosaltres estem disposats. I tu? Pues així van succeir les coses i així vos les hem contat. Donar-vos les gràcies per l'esforç que esteu fent, tant la gent que es queda a casa com la gent que està anant a treballar tots els dies, per a que a dels demés no mos falte de res. Volem donar les gràcies a la Conselleria de Comerç pel seu suport per a fer estos vídeos. Moltes gràcies i tots units eixirem.